Hola, amigues i amics del canal Parlem d'Economia. Una vegada més vos oferisc un vídeo en el que anem a parlar sobre alguns dels problemes econòmics que més ens afecten. En aquest cas anem a parlar sobre el tema de la pujada dels preus. Per què pugen els preus? Quins són els motius que provoquen una pujada dels preus? I sobretot, de quina manera ens afecta a les persones? Bueno, pues per a parlar sobre aquesta qüestió, en primer lloc, hem de fer referència a que la pujada de preus generalment és de caràcter estacional. És a dir, això significa que els preus pugen en determinades èpoques de l'any. Per exemple, si parlem dels apartaments turístics, generalment els preus més alts es produeixen durant el que seria la temporada alta, els mesos d'estiu. Per què? Pues perquè és quan més demanda hi ha. També hi ha que assenyalar que les pujades dels preus es produeixen a començament d'any. Sempre hi ha alguns béns o serveis que augmenten els seus preus a l'inici d'any. Per exemple, en l'any 2020, que és el que acabem de començar, s'ha establit que els béns i serveis que van augmentar de preu van a ser principalment els bitllets dels trens, de tot tipus de recorreguts de tren, i el peatge de les autopistes, per exemple. També se parla de que les comissions bancàries se van a incrementar. Alguns bancs ja han assenyalat que van a pujar les seues comissions bancàries. Bé, pues, ja sabem que la pujada de preu és de caràcter estacional, es produeix en determinades èpoques de l'any, i sobretot a principi, al començament d'any, i anem a veure per què pugen els preus. I per això hem d'analitzar com es calcula el preu d'un bé o d'un servei. Bàsicament, el preu d'un bé està condicionat per dos conceptes, que són, d'una banda, els costos de producció, és a dir, el que costa de produir un bé o servei, i d'altra banda, el marge de benefici, és a dir, la quantitat que l'empresa està disposada a guanyar per la venda d'eixe bé o d'eixe servei. Bueno, de manera que, quan poden pujar els preus? Pues poden pujar, per exemple, si se produeix un augment dels costos de producció. O sigui, si produir un bé o servei s'incrementa, això se va reflectir en una pujada dels preus. D'altra manera, si les empreses apliquen una política de guanyar més diners, això també se va traduir en un augment dels preus perquè el marge de benefici s'incrementarà. Bueno, des d'aquest punt de vista, la lògica es diria que la mesura en què les empreses milloren el seu comportament tècnic i n'hi ha una millora de l'eficiència en el pas del temps, els preus haurien de baixar, perquè els costos de produir els béns i serveis disminuiria. Però això no és així. I per què passa això? Per què les empreses pugen els preus? Bueno, pues, els economistes neoliberals ens dirien que els preus s'ajusten al mercat, és a dir, que els preus són el resultat de l'oferta i de la demanda. Quan augmenta la demanda, augmenten els preus, quan disminueix la demanda, disminueix els preus. És això cert? Bueno, pues, anem a analitzar un poquet més per a veure si el que es diuen els economistes liberals és cert o no és cert. Sí que és de veres que n'hi ha un dels motius pels quals pugen els preus està relacionat amb la demanda, a la demanda dels béns i serveis. És a dir, quan la demanda supera l'oferta, els preus augmenten. I ja us he comentat abans el tema dels apartaments turístics. En l'època de temporada alta augmenten els preus perquè n'hi ha una major demanda. Però no sempre el motiu pel qual pugen els preus és l'augment de la demanda. N'hi ha altres motius. Per exemple, els preus condicionats a l'augment dels diners, és a dir, quan augmenta la massa monetària o quan augmenta la quantitat de diners en circulació a través de lo que són les polítiques monetàries, això genera una pèrdua de valor dels diners i això genera inflació, és a dir, un augment dels preus dels béns i serveis. Després també hi ha un altre motiu, que és aquells preus que estan condicionats a l'especulació de les empreses. I podem citar en aquest cas el preu de la vivenda. El preu de la vivenda no sols puja perquè n'hi ha un augment de la demanda, sinó sobretot perquè n'hi ha una especulació del sòl. L'especulació del sòl és la que provoca aquests increments constants i importants en el preu de les vivendes. Preus condicionats a l'especulació que realitzen les empreses. I per últim tenim un altre motiu, que és aquell que condiciona el preu al poder de mercat de les empreses. És a dir, en aquells mercats que
existeixen oligopolis o monopolis, on hi ha una única empresa, on hi ha poques empreses que se reparteixen el mercat, els preus tendeixen a pujar. Vos poso alguns exemples. Les comissions bancàries. Tenim un sector bancari molt concentrat en pocs bancs que són els que se reparteixen i controlen el mercat i, per tant, ells són els que decideixen si les comissions bancàries augmenten o no augmenten. El preu de la llum. Per què puja el preu de la llum? Pues bàsicament perquè existeixen només 6 grans companyies elèctriques que són les que decideixen quin és el preu de la llum. Podríem dir el mateix respecte al tema de la telefonia, perquè també és un sector molt concentrat, molt poques empreses, que són les que controlen el mercat i les que decideixen quin preu és el que van a imposar. El tema del gas passaria a una situació pareuda. Bueno, pues com podeu veure, hi ha diferents motius pels quals els preus poden pujar. No sempre és condicionat o és degut al tema de la demanda, com ens diuen els economistes neoliberals. I el més preocupant és que en aquells mercats o aquells sectors on hi ha poques empreses que controlen el mercat, que tenen un gran poder de negociació, resulta que són aquestes empreses les que determinen i les que decideixen les pujades de preus. Bé, i quines són les conseqüències més importants que genera una pujada de preus? Bueno, d'una banda podem dir que la pujada de preus provoca una pèrdua del valor dels diners i això produeix inflació. Això afecta a les inversions i afecta també a l'ocupació. Però la conseqüència més important de la pujada dels preus és la pèrdua de poder adquisitiu. Què significa això? Pues significa que quan els salaris i les pensions pugen per baix dels preus dels béns i serveis, es produeix una pèrdua de poder adquisitiu. O sigui, les persones tenim menys capacitat per a poder comprar els béns i serveis que necessitem. I aquesta seria la conseqüència més important de la pujada de salaris, perquè a més és la pèrdua de poder adquisitiu afecta principalment a les persones assalariades, les persones que depenen d'un salari, i als pensionistes, les persones que depenen de les pensions públiques. A més, hem de dir que una pèrdua de poder adquisitiu d'una manera consecutiva el que acaba és generant majors desigualtats econòmiques i una major concentració de la riquesa en unes poques mans. I és precisament aquest fet, la pèrdua de poder adquisitiu, una de les qüestions que hauríem d'intentar resoldre des d'un plantejament de l'economia basat en les persones. Bé, davant d'aquesta situació de pujada de preus, com podem fer front a ella? Quines són les recomanacions que jo vos podria donar per a fer front a la pujada de preus? Bueno, són diverses, vos comente. La primera seria buscar més opcions, és a dir, no conformar-nos a una única opció, sinó que el que hauríem de fer és comparar un mateix producte o un mateix servei en diferents llocs i exercir el nostre dret a decidir. És a dir, finalment comprarem en aquell lloc que ens oferisca un preu més baix. En tot cas, tingueu en compte una cosa. No sempre el preu més baix és la primera opció o és la millor opció. Hi ha que buscar la millor relació qualitat-preu. És a dir, no hem de basar els nostres criteris de decisió de compra única i exclusivament en els preus, sinó que hem de tindre en compte també la qualitat del bé o del servei que volem adquirir. I això és molt important. I si producte o servei cobreix les nostres necessitats i de quina manera les cobreix. N'hi ha productes que són molt barats, però que es deterioren amb una gran rapidesa i al final resulta més car que si comprarem un altre producte de major qualitat. La tercera opció, la tercera qüestió que us vull comentar és la de que busquem aquelles opcions que siguin més socialment responsables des del punt de vista ambiental i des del punt de vista social. És a dir, busquem i comprem aquells productes, aquells serveis de menor impacte en la societat. Tinguem en compte que la fabricació de determinat tipus de productes té uns costos derivats que repercuteixen en la societat. I això al final, a llarg termini, també ens suposa un cost per als ciutadans que som els que paguem els impostos i que al final assumim els costos derivats dels impactes socials i ambientals que generen les empreses. Per tant,
la compra socialment responsable és una bona opció que hauríem de tindre en compte. També hem de buscar altres opcions, sobretot en els sectors oligopolístics, és a dir, en aquells mercats on n'hi ha un poder de negociació alt de determinades empreses, podem buscar altres opcions, sobretot opcions que procedixen de cooperatives. Per exemple, en el cas de l'energia, front a les opcions clàssiques de les grans empreses de distribució comercial, tenim el cas de cooperatives elèctriques que ens ofereixen l'electricitat a un preu més baix i en millors condicions. I a més ens garanteixen que la major part d'aquesta electricitat està generada per energies verdes o energies netes. En el tema de la telefonia també existeixen cooperatives que ens ofereixen la possibilitat de ser més responsables des del punt de vista social i a més també poder abaratir la nostra factura. I per últim, no caure en la trampa del consumisme. Tinguem en compte que moltes vegades les ofertes que ens ofereixen les empreses no són per a que estalviem, sinó per a que consumim més. Vos poso un exemple molt clar. Algunes empreses de distribució comercial, alguns hipermercats, els ofereixen ofertes 3x2. Aquestes ofertes 3x2 no són per a estalviar diners, són per a consumir més. Per tant, no caigam en la trampa del consumisme. Bé, doncs això és tot. Aquestes qüestions i que traguereu les vostres pròpies conclusions. I si vos ha agradat el vídeo, no oblideu donar-li a m'agrada. Moltes gràcies per la vostra atenció.